Quan el sol es pon i les persones anem a dormir, hi ha molts animals que es comencen a activar i a sortir del seu amagatall. Troben en la foscor de la nit el moment perfecte per alimentar-se. Aquí a Catalunya habiten espècies com el teixó, la geneta, el tòtil, els escorpins. Però hi ha un grup d'animals que han patit des de temps immemorials una injusta mala fama: les rapinyaires nocturnes. Aquestes aus juguen un paper fonamental en els ecosistemes i són molt especials. Són carnívores i tenen becs i urpes preparades per esquinçar la carn de les seves preses. I com tothom sap, tenen molt bona oïda. Avui ens cordem les xiruques i caminem fins a la Garrotxa per conèixer l'Albert Magnet. Ell i altres persones voluntàries volen saber quines rapinyaires nocturnes habiten en aquesta comarca i avui ens explicarà com ho fan. Som-hi! Les rapinyaires nocturnes són un grup d'animals que pertanyen a dues famílies, les que tenim aquí a Catalunya, que són els estrigiformes i els titònids, o titonidae. Llavors, a Catalunya hi ha 7 espècies, 6 de les quals estan a la Garrotxa. Les 6 de la Garrotxa són el duc, el gamarús, el banyut, l'òliba, el xot i el mussol comú. A part, en altres punts del Pirineu i així hi ha el mussol pirinenc, que no és present aquí a la Garrotxa. Nosaltres el que fem, la idea era fer una diagnosi, d'obtenir una imatge de la presència i l'absència d'aquestes 6 espècies a la comarca. La idea, una mica, ens hem organitzat de manera que hem dividit tota la comarca amb quadrícules UTM de 5 per 5 quilòmetres, llavors això ha resultat en 42 quadrícules i cada quadrícula té 8 punts de cens. Llavors la idea és, el total són més de 200 punts de cens i la idea és en tots aquests punts obtenir la presència o l'absència de cada una d'aquestes espècies. Nosaltres comptem amb la participació de voluntaris, en total som 25 persones, i la idea és que cada un assumeixi la responsabilitat de fer una quadrícula. Llavors el cens consisteix en que per cada punt de cens has de fer una escolta de 15 minuts. Llavors els resultats que tenim fins ara són uns resultats bastant bons i en alguns casos, en algunes espècies sorprenents, o diguem, no se sabia que hi havia abundància de tants bitxos com estan sortint. La mala fama injustificada cap a les rapinyaires nocturnes ha fet que hagin estat temudes i perseguides, però aquests animals formen part de la natura i són uns depredadors molt necessaris en els ecosistemes. Acostumen a caçar insectes, rosegadors, rèptils i altres animals. Els projectes d'investigació, com el cens que hem conegut avui, són molt importants per conèixer-les millor i ajudar a la seva conservació. I ara silenci, que es fa de nit i comença el cens.